Sabies que les cases que es conserven al Parc Güell són testimoni material de diferents maneres de viure al 1900? El parc es va pensar com un espai residencial per a famílies benestants de la ciutat. Les cases que s'hi haguessin construït haurien seguit el model de la Casa Mostra. La Casa Mostra va ser dissenyada per Francesc Berenguer, un dels col·laboradors de Gaudí, i havia de servir com a crida per als possibles compradors per tal de mostrar l'entorn privilegiat en què podrien viure si adquirien una parcel·la. Es tractava d'una casa burgesa, de dimensions considerables, envoltada de jardí i un entorn natural amb vistes envejables, amb serveis de qualitat. Tot i això, després que el projecte no es desenvolupés en la seva totalitat, el propi Gaudí va viure-hi amb el seu pare i la seva neboda. Des de 1963 es va museïtzar com a Casa Museu Gaudí. La Casa Larrard va ser la residència d'Eusebi Güell al parc. En lloc de construir una casa moderna seguint la proposta modernista que ell mateix promovia, va preferir la remodelació d'un antic casalot noble barroc que el mateix Gaudí va reformar. Actualment, en ella s'hi troba l'escola Baldiri i Reixac. La Casa Trias, en la part superior del parc, va ser encarregada, el 1905, per l'advocat Martí Trias, amic d'Eusebi Güell, a l'arquitecte Juli Batllevell. L'habitatge té una planta rectangular asimètrica amb diverses façanes, una d'elles amb una tribuna sobresortint i una torre coronant l'edifici. Actualment l'habitatge encara és propietat dels descendents de la mateixa família. No totes les cases del parc eren luxoses. La casa del guarda, és a dir, l'habitatge per al porter del recinte i la seva família, es troba a l'entrada principal del parc. Alguns elements dels interiors, com ara les seves reduïdes dimensions, els acabats senzills i poc acurats, són mostra de la condició social humil dels seus habitants i contrasta amb l'aspecte original, colorit i d'estil modernista de l'exterior. Es tracta de l'únic exemple d'arquitectura domèstica modesta que es conserva dissenyat per Gaudí.